El govern ha retirat definitivament la medalla d'or de la comunitat autònoma a Iñaki Urdangarín. El Consell de Govern ho ha fet perquè el cunyat del rei no hi ha presentat cap al·legació en contra i en compliment del decret que regula que la distinció es retirarà en cas de condemna per sentència ferma. A més, l'advocacia de la comunitat autònoma es personarà com a acusació particular contra l'empresa de Felanitx Transporteza S.L., que hauria abocat incontroladament residus en dues parcel·les del municipi durant 15 anys. S'hi han trobat residus de gran volum, com runa, plàstics, aparells elèctrics i substàncies perilloses. També s'hi varen fer cremes de manera incontrolada. Estan xerrant d'un abocador de com s'estaven gestionant fa 30 o 40 anys, és a dir, cremar i tirar un clot sense les mesures ambientals adequades per poder fer aquest... O sigui, aquest tipus de tractament no és que no se puguin fer, però han d'estar autoritzades, han d'estar ambientalment segures...